El meu nom és Simón Alberola Molina. Tinc 19 anys i estic cursant primer d'automoció als Jesuïtes al Clot. La meva destinació d'Erasmus ha estat Malta, al taller mecànic Jockey Racing. Al principi no era la meva destinació de preferència, però com que realment els objectius que jo tenia no depenien massa de la destinació, em vaig encoratjar i a hores d'ara em sento completament orgullós d'haver-ho fet. El que jo buscava en aquest Erasmus era aprendre de mecànica, millorar l'anglès i estar fora de casa vivint independentment. El meu dia a dia es basava en despertar-me sobre les 7 i anar a treballar al taller amb el meu company de feina amb el que em portava molt bé. La meva jornada acabava sobre les 2 i anava a dinar a casa i per la tarda feia cada dia coses diferents. Vaig anar a l'escala algun cop, anar a la platja, tocar la guitarra pel carrer, descobrir els racons de la capital i en general fer molt de turisme. L'experiència Erasmus m'ha portat un creixement personal impressionant. Han sigut quasi 3 mesos fora de casa, que he après molt i la meva forma de veure les coses han canviat radicalment. Evidentment no és un camí de roses, hi ha hagut dies en els que he estat trist i no hi havia ningú a prop que em pogués consolar ni ajudar a sortir d'aquesta situació en la que estava, i és així com al final he après pels meus propis medis a sortir-te en cada situació diferent. A part de la maduresa que crec que he guanyat, m'he adonat que és molt important saber estar sol amb un mateix, que és important ser educat, simpàtic i caure bé als demés. Però el primer que l'has de caure bé és a tu mateix, i normalment no estem acostumats a fer-ho. Si estàs pensant en participar al programa d'Erasmus+, fes-ho. Informa't dels destins que se t'ofereixen i que pots fer en aquests jocs i pren el valor de fer-ho. No t'arrepentiràs.